Hola, soc la Carla Saplana, dietista, nutricionista funcional i terapeuta integrativa, especialitzada en una alimentació basada en plantes, en processos depuratius i de dejú. Avui prepararem un suc verd molt bàsic amb grans propietats depuratives i antiinflamatòries. Els ingredients que farem servir són l'api, el cogombre, el gingebre, llimona i una mica de poma verda. L'api té grans propietats antiinflamatòries, així com diürètiques. Les fulles de l'api també es poden reciclar, l'única cosa és que li deixa un gust més amarg al nostre suc. Però la propietat de ser amarg permet també que es netegi el nostre fetge. El cogombre té una quantitat d'aigua del 92 al 96%, amb la qual cosa també ens aporta una gran quantitat d'hidratació i ens permet també eliminar retenció de líquids i ens hidrata moltíssim. Si els nostres vegetals són orgànics, no fa falta que els traguem la pell, ja que la pell és la part més fosca i és on hi ha més contingut d'antioxidant. De gingebre només en posarem un trosset per donar-li un toc més picant. El gingebre ens permet donar-li un puix d'energia al nostre suc i ens permet ajudar al nostre sistema immunològic. La llimona és una fruita altament antioxidant, amb molt contingut en vitamina C i ens permet eliminar toxines i també a desinflamar. I per últim, la poma àcida. La fruita és totalment opcional dins d'un suc verd, però sempre ajuda aquells que necessiten un toc més dolç.